El Club Basqueta de Paf de Figueres, fundat l'any 1957, ha iniciat una nova etapa recentment i encara amb il·lusió nous reptes de present i de futur. Que la Junta doncs, vam entrar fa un any i mig, som una colla d'amics que portem tota la vida al club, hem jugat, hem entrenat junts i bé, ha arribat el moment, hem agafat el timó de la Junta anterior i tenim simplement doncs, les il·lusions i les ganes doncs, per portar el club doncs, una altra vegada on havia estat anys anteriors doncs, amb gran nombre d'equips, gran nombre de jugadors i a un nivell òptim de qualitat. Es va fundar l'any 57, de manera que l'any que ve complirà els 60 anys. I en totes aquesta etapa doncs, hi ha hagut diferents períodes. Si bé és cert que ara no estem en el millor moment esportiu de la història del club, perquè tenim els dos sèniors, masculí i femení, a tercera categoria catalana, sí que hi ha hagut èpoques molt glorioses, com els anys 80, on el sènior femení estava a primera divisió, o els anys de Copa Catalunya i Lliga EVA del sènior masculí. L'experiència és un dels valors de la seva àrea esportiva. L'àrea esportiva del club està formada per exjugadors que han passat per les categories inferiors del club, s'han format en bona part aquí, molta experiència en bàsquet amateur, però també en bàsquet professional i semiprofessional. Gent que hem vist maneres de fer i treballar molt diferents, tant a nivell amateur com a nivell professional. De manera que la conjunció de tot això ha de donar un resultat que creiem que ha de ser molt positiu en les properes temporades pel club. El club mou actualment uns 170 jugadors i jugadores. Per aquesta temporada actual tenim aproximadament uns 170 jugadors, alguns dels quals estan en l'equip de veterans, els altres en l'equip de la seva, i la resta estan dividits en 7 equips masculins i 2 de femenins. Evidentment, és evident que tenim un dèficit pel que fa al nombre de jugadores, amb només 2 equips, però bé, el projecte de la seva ens ha d'ajudar molt en aquest sentit perquè hi hagi entrada de jugadors per baix. La seva és probablement un dels projectes en els que estem posant els més esforços i il·lusió perquè estem segurs serà la base del club en el mig i en el llarg termini. Seva és un nom doncs, molt didàctic pels nens petits, campionat escolar de bàsquet ADPAF. Vam posar-li aquest nom doncs, perquè bueno, és un producte típic de Figueres, és rodó com una pilota de bàsquet i fa bastanta gràcia. I ara mateix doncs, està engegant amb molta força i aquest diumenge 31 de gener començarem ja la primera jornada en la qual hi participaran doncs, 5 escoles de Figueres, la nostra escoleta i les escolàvies doncs, que formarà part doncs, com a equip convidat. I a l'altre extrem hi ha la reactivació de l'equip de veterans. Els veterans és un equip doncs, que ja formava parcialment part del club des de fa temps. Són tots exjugadors, exentrenadors, pares de jugadors del club i creiem oportú doncs, tornar-los a lligar d'una manera més oficial i de retruc d'aquesta doncs, iniciativa i parlant amb la federació doncs, hem engegat una lliga de veterans a nivell provincial que començarà també en breu d'aquí unes setmanes i esperem doncs, sigui també un projecte engrescador i que pugui doncs, fer créixer la massa social del club i tornar a recuperar una miqueta doncs, aquesta gent que ja havia sigut important en èpoques anteriors. La DEPAF treballa amb una filosofia de joc per afavorir el pas dels jugadors i entrenadors d'un equip a l'altre. Es tracta una mica d'inculcar, sobretot pel que fa a les categories dels grads, cadets, juniors i sèniors, doncs, tota una sèrie de conceptes que afavoreixin el pas d'aquests jugadors d'un equip a l'altre. Que el canvi d'entrenador, d'equip, no suposi començar sempre de zero. De la mateixa manera que per l'entrenador serà molt més fàcil adaptar aquells jugadors al seu joc quan ja s'ha treballat els mateixos conceptes. I pel que fa als petits, doncs, treballar molt amb la figura que s'ha incorporat aquest any d'en Carlos López com a coordinador dels equips de base. És un entrenador que havia estat en el club ja en temporades anteriors i que els jugadors que més lluny han arribat a la carrera professional, a la carrera basquetbolística, tots han passat per les seves mans. Paral·lelament als aspectes estrictament esportius, es treballa per fer créixer la massa social del club. La DEPAF és un club històric, portem molts anys, ha passat moltíssima gent per als nostres equips, gent que ara potser no està tan lligada i que volem tornar a recuperar. I doncs per fer-ho possible estem fent diferents activitats com 3x3 popular, dinars de final de temporada, xocolatades, festes de Nadal i en breu intentarem doncs, fer altres activitats com per exemple quines de Nadal. Tota aquesta planificació va encaminada cap a un ambiciós projecte que es desvetllarà en breu. Bé, doncs des de la Junta estem engegant molts de projectes, cadascú doncs, amb la seva planificació i la seva línia, però tots porten a un punt final comú a mig termini,
que és un projecte d'una envergadura molt important, doncs, que pot donar un benefici als, a la ciutat i al bàsquet, i que bé, com que estem cooperant juntament amb altres institucions, tant com el Club Escolàpies, com l'Ajuntament, com algunes altres, i es farà oficial en breu, doncs ho deixarem obert i us mantindrem a l'expectativa fins que d'aquí poc ho puguem anunciar oficialment.